La llibreria La Gralla acull aquests dies una nova exposició. La mostra es titula Els 154 haikus de Shakespeare i ha sorgit gràcies a la unió de diferents autors. D'una banda, els textos són d'Andrés Erenaus, i que va traduir els sonets de William Shakespeare. D'aquests sonets n'ha tret els haikus que Elenio Pico, un artista plàstic, ha interpretat amb les seves il·lustracions. Vaig fer un haiku de cada un dels sonets i l'Elenio va fer un dibuix d'aquest sonet o d'aquest haiku. I d'això ha sortit un llibre i del llibre l'exposició que tenim aquí.